El logo que utilitzem és el logo original de l'espectacle, de la producció de Broadway. I quan jo vaig veure la proposta, la imatge que em va venir al cap és quan en un d'aquests pirulís de cartells de Barcelona hi penges un cartell i passen els anys i a sobre s'hi posen altres cartells, van passant els anys, passen coses i de cop un dia arranques coses que han passat i et reapareix al darrere aquell cartell que està allà des d'aleshores. I penso que així és com estem fent aquest rent, que des d'avui, i assimilant tot el que ha passat, obrim una finestra per viatjar enrere i retrobar aquell rent original, però vist des d'avui i que per tant és vist d'una altra manera. I aquesta és la imatge que ens acompanyarà en aquest procés de producció de l'espectacle. Crec que vaig directe al que tenim més ganes de presentar-vos, de les coses que us volem explicar avui, que és a la companyia que el 26 de gener del 2016, coincidint amb el 20è aniversari de la primera funció de Rent a Nova York, estrenarà l'espectacle a Barcelona d'aquí a molt pocs mesos, o sigui que el cast de Rent. Del cel plou, el vent es mou, l'ocell se'n va. Si no hi ets, el riu neix, la flor creix, però moro. Ho fem en aquest espai perquè creiem que és el lloc on el Marc i el Roger viurien si visquessin a Barcelona avui. I com que la funció passa a l'hivern, doncs no tenim aire condicionat. La noia bull a glòria quan ja no quedin concerts. Lluito contra el crepuscle, glòria per fugir del teu present. No tens més temps, glòria. Un raig de glòria, un raig de glòria, glòria. Has d'acceptar si entens que jo vaig néixer així. No em facis perdre el temps. O m'acceptes o em deixes. O m'acceptes o... Si esteu atents, el 7 de setembre hi ha la gala de Catalunya Aixeca el Taló al Gran Teatre del Liceu. Estigueu atents. Allà hi haurà més fragments de l'espectacle. Ni el control, jo t'he escollit a tu i això no ho pot dir ningú.